Llavors us he deixat un paperet allargat, que és una amiga meva que ha publicat 2 llibres de contes. Ara el Joan us explica. És l'amiga Pilar Valero, que ha editat 2 reculls de contes amb l'editorial Búboc, en el qual dona suport als Papallupes i a la Fundació Joan Petit. Són 2 ONGs dedicades als infants. Vull dir, sempre és bo dedicar coses als infants, però més en aquesta època en què estem en una crisi i sempre va bé, no? Tots els beneficis del llibre... Sí, el llibre, tots els beneficis... Íntegrament... Els van això. El Pallapupes. Van al Pallapupes. I us llegiré un petit conte perquè us feu una idea. Es diu Montse, la nena ocell. Mira, avui que hi ha la meva cosina Montse, que m'ha donat una sorpresa, te'l dedico. Gràcies. Com cada tarda, Montse havia tret a passejar la seva gosseta Xiva. Aquell passeig, però, va ser diferent a qualsevol. Feia molt de vent. Mentre corrien una darrere l'altra entre les herbes, la nena va sentir molts xiscles que l'obligaren a girar-se d'esquenes al vent, encuriosida. La gosseta va imitar-la. La bufanda i les orelles assenyalaven l'espectacle del cel. Un bàndol d'ocells es lliscava sobre d'elles amb les ales esteses, tot planant. De sobte es llançaren al buit, fent una carrera a veure qui arribava primer, fins a quasi fregar el terra. Xiva bordava esvalotada i va començar a córrer al darrere dels ocells, i Montse la va imitar, obrint els braços i sentint que volava. En arribar a casa, la mare va dir-li: «Ja ets aquí, carinyo? Pensava que amb la ventolera que fa tornaries de seguida del passeig». «Mama, no podia, m'he convertit en ocell». De la Pilar Valero. Tots són així de bufons, tots els contes. Els podeu trobar a buboc.es també. Aquest sí que és en paper, però s'ha de comprar per una llibreria... No, directament a l'editorial, que és una editorial d'internet que es diu Búboc.